Com estàs? Benvingut a una nova meditació del quadern de meditacions. Aquesta meditació és hiper breu perquè la puguis fer abans d'haver-te de concentrar o si has de fer alguna cosa i estàs molt dispers, doncs fas aquesta meditació i veuràs com et concentraràs millor. És un breu exercici per focalitzar-nos i poder dur a terme aquella feina que necessitem concentrar-nos per fer. També una forta abraçada, espero que la gaudeixis molt. Em pots seguir a Instagram com vilomontoliu13, subscriure't al canal de YouTube per no perdre't cap meditació i tens tota la informació aquí baix, amb el link a la meva pàgina web. Adeu! Aquesta és una breu meditació per treballar la concentració i aconseguir focalitzar-nos. M'agradaria que tanquessis els ulls. Intenta imaginar just davant del teu nas una bombolla. És una bombolla de sabó que anirem fent gran. Quan inhales, la bombolla creix. Quan exhales, la bombolla torna a ser petita. Ves inflant i desinflant la bombolla, mica en mica, mica en mica. Ara deixa anar suaument la teva respiració. Imaginarem que estem envoltats de bombolles de sabó. Veus bombolles per tot arreu, unes de petites, altres de grans. Ens hem de concentrar per fer que aquestes bombolles vagin suaument cap al cel. M'agradaria que et concentressis en totes elles i vagis visualitzant com, a poc, pugen i viatgen cap al cel. Et pots entretenir l'estona que vulguis. Vas veient com la teva intenció les fa volar cap als núvols. Quan mires al teu voltant i ja no hi ha bombolles de sabó, t'imagines a tu mateix molt concentrat, estudiant, llegint, treballant, fent aquella activitat per la qual necessites estar concentrat. I mica en mica, quan vulguis, començaràs a moure els peus i les mans. I quan et sentis preparat, podràs obrir els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi un dia més. Sempre és un honor que escollis la meva veu.